Avui hem quedat tots els companys aquí de les Lutianes. Sempre que dius, va, reunir-nos per veure el futbol i després fer un sopar. Doncs hem pensat, ostres, home, que són les nostres dones també estan a la Champions. I hem dit, va, ens trobem avui per veure el programa i per sopar. El cor Lutiana ens interpreta el tema d'Eric Clapton, Tears in Heaven. Lutiana. Des de que està el Happy Day ens veiem poquíssim, però sé que és una cosa que ella fa amb tota la il·lusió del món i jo l'apoyo amb el que faci falta. Jo li vaig dir, jo et recolzo amb tot, i recolzar amb tot vol dir que quan arribis a casa cansada, doncs el que faci falta jo t'escoltaré, i si has de plorar, ploraràs, i si has de riure, riuràs. Vas en tovalló, que se cau la bava, Jo estic molt orgullós d'ella i molt content. No sé el temps que duraran, però fins aquí on t'arribi jo estaré content.